Canvi de líder al grup català de tercera, si més no provisionalment. L'Ascó superava el Cornellà al duel a la part alta. Roger Canadell obria el marcador, però Xavi Pelegrí empatava poc després. A 20 minuts del final, Denis Koch ha anotat la diana que situa els de Miguel Rubio al capdavant. L'Ascó és líder provisional, ja que l'Europa, primer fins ara, no finalitzava el seu partit. L'àrbitre del duel a Cerdanyola suspenia l'encontre al minut 39, exposant manca de mesures de seguretat per acabar un duel molt polèmic. Segueix tercer el Rubí, que empatava a casa en l'estrena de Julià Garcia a la banqueta. Héctor Moreno notava l'1-0, però dos gols del Masnou, de Pol Moreno i Jordi Sánchez, capgiraven el marcador a la represa. Ernest Forgas, de penal, establia l'empat definitiu. Torna al play-off a la quarta plaça la Muntanyesa. Triomf dels barcelonins contra el Vilafranca, amb gol guanyador del central Andrés Borges. Un canvi important a la zona baixa. El Vilassar de Mar surt del descens en detriment de la Rapitenca. Els maresmencs empataven a casa contra el Terrassa amb gols de Roldán per als locals i de Carles Montoro per als vallesans.